Un partit molt difícil, molt difícil, un partit que crec que nosaltres estem una miqueta en deute amb l'escut, amb el club. Crec que el partit d'aquí de l'anada no vam estar a l'alçada i crec que és un partit que tots i totes tenim amb el cor i amb la ment que estem obligats a fer un bon partit i a treure el màxim d'allà. És un partit que es pot guanyar, però és un partit que haurem de defensar molt i molt i molt bé i sobretot tindre molt esperit per treure algú d'allà. Jo les veig bé, és cert que, bueno, que tenim algunes baixes, però estan totes bastant bé, estan emocionalment jo crec que en un moment idoni, crec que aquestes dues setmanes que et diria que són potser tres setmanes d'aturada de competició ens ha anat molt bé per fer un altre tipus de treball que sembla que ens feia falta i crec que a nivell anímic estem en condicions òptimes d'afrontar el partit. Sobretot el que et deia abans, hem de tindre aquest esperit de club i hem de ser fortes en això i en defensar-ho.